Bé, doncs, la nostra aventura a Valldoreix comença el 2 de febrer, de la mà de l'Albert Ventura, el xef de coure de Barcelona, al passatge Marimón. I la nostra proposta, el que oferim, és una espècie d'híbrid entre una miqueta la barra del coure, amb un èxit brutal, i el gastronòmic, per posar-li alguna etiqueta, que tampoc potser no caldria, però que ofereix ella a la sala subterrània del seu restaurant. El que nosaltres oferim, tal com jo sempre dic de l'Albert, és buscar un producte de molta qualitat, manipular-lo de la manera més respectuosa possible en quant a punt de sal, cocció, perquè aquell plat es pugui expressar de la manera més harmoniosa i més elegant possible. Aleshores, què és el que nosaltres oferim? Un ventall important de productes, perquè treballem amb plats d'arrel catalana, com podria ser uns macarrons farcits de pollastre, hem tingut amb una carta anterior per un tema estacional el fricandó de vedella, amb una recepta de la mare de l'Albert, també hem fet cua de bou, podria ser un plat més típicament d'una altra part de la península. Treballem també amb una burrata fantàstica d'un provador italià directe des del país d'on es fa aquest formatge. Treballem també el tiradito, que ara està tan de moda, que és aquest plat similar a un ceviche, que és un peix cru amb una cocció en cítric. Doncs també el treballem amb la interpretació després lliure de cada xef. Nosaltres, el client, quan s'asseu, la primera pregunta sempre és: vol prendre una canyeta? Se li ofereix, perquè culturalment creiem que és la millor manera de començar un àpat, amb una cervesa fresca, ben tirada, que t'obre una miqueta la gana i la il·lusió per tastar coses, no? Llavors, trobem que al restaurant no hi ha res que es vengui més que croquetes i cervesa, amb la qual vol dir que les coses van en bona direcció. Per altra banda, maridatges que proposem amb cervesa, així ho fem. De fet, a mi és una cosa que m'agrada molt, el maridatge és el que més em diverteix, i intentem oferir maridatges diferents, des de l'inèdit, que podria encaixar molt bé, considero, amb els macarrons farcits de pollastre, que és un plat que surt molt bé, que porta una miqueta de bolets saltejats. Quedaria molt bé amb la croqueta de pollastre perquè porta un toc de curri natural marroquí, llavors la fa molt exòtica, la cervesa la paga una miqueta, et calma la boca i és interessant. O els lletons a la mantega negra, amb bolldam, a mi m'encanten. A més, la bolldam de tirador ben servida és una cosa fantàstica. O la kadam podria quedar molt bé en segons quins plats també. Aleshores, entenem que la nostra carta i les cerveses amb les que treballem casen molt bé i són perfectament complementàries i amigues de viatge.